Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. Acudim puntuals a la cita i ja saben, estem en l'escenari habitual, l'hotel RH Bairén en spa de la platja de Gandia. Avui anem a parlar el que cada vegada hi ha una major conscienciació social al respecte, però continua sent un problema. Per això nosaltres volem recuperar aquesta qüestió i posar-la damunt la taula en aquest test de Magazine a Telesafor. Estem parlant de les persones amb mobilitat reduïda, amb capacitats diferents, que encara avui en dia, encara que sembli mentida, han d'anar sortejant barreres arquitectòniques o que no poden desplaçar-se per l'espai públic amb tota normalitat, com altres persones. Però, el que dèiem, cada vegada hi ha una major conscienciació política, social, però resta molt per fer en aquesta qüestió. Per això nosaltres ens hem posat en contacte amb l'Associació Diversitat Física i ens acompanyen algunes de les persones que representen a esta entitat. Charo Anaya, membre de l'Associació Diversitat Física. Charo, muy buenas tardes. Buenas tardes. Ahora hablaremos de vuestra entidad, de vuestra experiencia personal, porque queda mucho por hacer, brevemente. Hay mucho por hacer, ¿verdad? Sí. Todavía queda. Ahora lo vamos a comprovar. I com a president d'aquesta associació Diversitat Física, Daniel Suárez. Daniel, molt bona vesprada. Benvingut, moltes gràcies. Una cosa, es dèiem, vosaltres porteu ja molts anys treballant, bueno, l'associació porta en este nom un any, sí, però 25 anys més o menys. Sí. Hem evolucionat en esta qüestió de barreres arquitectòniques, podríem dir que ja ho hem superat tot, està tot normalitzat o queda molt per fer? En línies generals. Ha hagut un intent de superació i està aconseguint-se cada dia més conscienciació per part de la gent de que no tots tenim les mateixes habilitats per a moure-nos i, és clar, el facilitar les coses a la gent sempre ha sigut una voluntat per part de la societat i de les entitats municipals de cobrir aquesta deficiència. Uh-huh. Comentàvem, en l'associació com a president, Daniel, des de fa molt de... perquè porto un any com a associació de diversitat física, però estem parlant, perquè la gent ho sàpiga, porteu l'entitat vora 25 anys, abans era l'associació Minusvàlids Físics de la Safor, 25 anys de lluita permanent i suposa que d'estar al pendent de totes les necessitats i esteu ahí. 25 anys. El balanç que faríeu d'aquest treball, tant Charo com tu, Daniel? Pues el balance es bueno porque ahora tenemos una asociación más grande y encima de eso tenemos un centro de día donde la gente puede estar allí y aparte de eso pues hacen cosas, se implican en hacer cosas por la ciudad y todo eso. O sea, ¿disponéis de un centro de día? Sí, sí. Tenemos un centro de día que está abierto desde las 9 de la mañana hasta las 5 de la tarde. Y nada, allí puede ir la gente que quiera también. Mm-hmm. Claro, porque es importante, supongo que cuando estás en esta situación, tienes una movilidad reducida, alguna capacidad diferente, es importante compartir y ver que tener referentes, ¿no? Que no eres la única persona y que tampoco es tan complicado formar parte de la sociedad si hay respuesta de la sociedad. Exacto, porque aún continúa la gente sin saber que está el centro, sí, ni que hay una asociación, porque a veces en un simple papel, para arreglar un papel o algo, no sabes a dónde ir y te puedes acercar a la asociación y allí te dan información y todo eso. Ah, Daniel, és important, sí, no?, mantindre un poc aquest contacte, és que la gent sàpiga que estan les portes obertes, sí, i que per això esteu, per ajudar a la gent que ho necessite. Tota associació, i més la nostra, que és de sanitat, d'àmbit perquè toca la salut, sí, de la persona, és una voluntat de compartir. I què és el que compartim nosaltres? Pues, aunque sigui un poquet dur, però el primer que compartim és el nostre dolor, el nostre sofriment i també la nostra soledat. I per això ens formem en una societat, i per a tratar de compartir. Però ara ja volem compartir un projecte de vida, volem compartir una il·lusió, un somni. I és que, una, acceptar-nos vosaltres, que ja estem, que ens ha costat el nostre, i l'altre és que la societat ens accepte.
i valore que esa diversitat social en la que estem. Ah. A més, hem evolucionat en els conceptes per a ser el llenguatge correcte, realment respectuós, perquè sempre ara fugim, de fet vosaltres heu fet el canvi en el nom del concepte de l'associació, fugim d'aquesta paraula de minusvàlids. Estem parlant de diversitat funcional, diversitat física. Jo no sé si des de la part vostra, com a persones afectades, és important aquesta qüestió del llenguatge o estem exagerant massa? És important el llenguatge i les formes, perquè un catalogar de forma negativa una persona no és bo, és pejoratiu i no és, és roïna una paraula. A les persones n'hi ha que catalogar-les com són, és dir, però fem un ús dels adjectius qualificatius per a descalificar, més que per a qualificar. I clar, nosaltres tenim una diversitat, i és la que estem utilitzant i és la que en certa molt mos diferència de... A mi em costa moltes voltes caminar en companyia d'una persona que va al seu pas i es té que retrasar per anar al meu pas. Jo ho entenc, però l'altra solució és que hi vaig davant i jo darrere. Sí. Però jo no veo tan bien que, per exemple, sí, tenemos una discapacitat, però somos persones normales, perquè jo, per exemple, no puedo andar bien. Pero mi cabeza está bien, que hay diferentes discapacidades sí. o minusvalías, como lo queramos llamar, pero todos somos iguales. Hay personas que por desgracia la cabeza le han afectado, lo que sea por un accidente o lo que sea, pero también estamos personas que valemos para todo, lo único que claro, tú caminas bien y yo pues para desplazarme tengo que coger una silla de ruedas, pero claro. Yo para mí, tú eres igual que yo, lo único que, claro... Yo no camino bien y tú sí. Y en general, ¿las ciudades, las localidades están completamente adaptadas para las personas con capacidades diferentes? Pues ahora ya se está concienciando más y por lo menos aquí en Gandía y en muchas otras ciudades se están arreglando. Ahora aquí, si tú paseas por ahí, bueno, una persona normal no se da cuenta. Sin embargo, cuando tienes una discapacidad, una minusvalía o algo, pues ves que los bordillos, las aceras no habían vados, ahora ya está todo más o menos adaptado. Lo único es, por ejemplo, cuesta mucho el salir a la calle y que tú quieras ir, por ejemplo, a comprar el simple pan. Vas a comprar una barra de pan y no puedes acceder a la panadería porque hay un bordillo. Entonces, sí. las tiendas y todo eso en la calle mayor tienen que tener, pues... tiendas nuevas que hagan para poder acceder, porque con una silla de ruedas tú no puedes acceder. Siempre tienes que estar, por favor, a la persona que pase para que te abra la puerta y le diga a la persona que salga y te atienda en la calle, y eso es un poquito, sí. no sé, ¿no? Los bares también, porque ahora todo lo que hay de ayuntamiento y todo eso está muy bien adaptado. Los autobuses, todo eso sí. El tren, eso no está muy sí, bien. Sigue habiendo muchas quejas respecto al tren. Al tren, el tren es demasiado... Claro, esa distancia sí, sí. entre los... ya que estamos hablando de escalones y encima esos escalones están separados del andén, que más complicado no puede ser. Sí, sí. Y además estamos hablando de un servicio de gestión privada, pero un servicio público que parece mentira, que sembla mentira que no siga... Sí, sí. No siga. Suposo que vosaltres esteu cansats de cridar l'atenció respecte a aquesta qüestió. I ara també uno és este, el de punts de recollida de FEM, tenen moltes dificultats, sobretot els antics, estan molt alt la embocadura de la bolsa de FEM i alguns que es han ficat subterranis, costa molt obrir la trampilla. És dir, si tot és subterranis també. Sí, és dir, tens que anar en companyia d'una persona que t'ajude a tirar la bolsa de FEM, cosa que no deuria de per què. Clar, el que acabes de comentar, Daniel, esa és la qüestió que a mi em va fer cridar l'atenció. I per això vam contactar amb vosaltres, perquè hi ha, per exemple, el cas d'Oliva, des del grup municipal, Ciudadanos, es va presentar una moció per a la implantació de contenidors accessibles i adaptats a persones amb capacitats diferents o mobilitat reduïda, aprofitant que s'estava treballant en el ple de condicions per a adjudicar aquest nou servei de recollida de fem i neteja urbana a aquest municipi, a Oliva. Clar, és un element
que el tenim ahí des de sempre i crec que poques persones han arribat a caure que tots echamos la basura todos los días. Exacto. Sí. Y además para personas mayores. Para una persona mayor es los contenedores altos es muy difícil también para ellos. Sí. Porque tienes que pisar, levantar la tapadera, echarlo. Para ellos incluso es difícil. Claro, y en este caso se ha de recurrir a algú per a que el tire les bolses de FEM. Nosotros, la dependència és una de les coses que volem superar. Però, clar, ens donem compte de que no és fàcil. Sempre tenim que anar en companyia d'algú perquè ens facilite les coses. L'ideal seria que nosaltres tinguérem prou autonomia per a una cosa tan simple com tirar la bolsa de FEM. Sí. I fer el reciclatge oportú, com un mes. I tenim aquesta dificultat i no ens és fàcil. Si contem en la col·laboració d'algú, pues val, però millor. Però voldríem tindre l'autonomia suficient com per a poder-ho fer. Però l'altària, i sobretot si encara és el model antic d'un pedal que tens que aixafar, pues això ja és impossible del tot. Però ja no sols per nosaltres, és a dir, per una persona major. Sí. Nosaltres, en el que és la ràdio d'este grup mediàtic, en Ràdio Gandia Ser, en l'espai a qui en corresponda, rebem moltes telefonades, molts mails respecte, soc una persona major, no tinc força per al pedal, ho apreta, no acaba d'obrir-se. Són sistemes que jo crec que, per això, aquesta moció que estàvem comentant en el cas d'Oliva, cregueu que hauria de ser una actuació obligatòria per a tots els ajuntaments adaptar els contenedors per a poder tirar la basura? Sí, des de luego. És que jo lo digo, tenia que coger una persona que estuviera sana i ponerse en una silla de ruedas i recorrerse su ciudad. I així se darían cuenta. Porque yo, por ejemplo, me voy con unos amigos a cenar y me dicen, vamos a tal restaurante a cenar. Y yo les digo, a ver, ¿puedo entrar? Claro que puedes entrar. Cuando llegas al lugar, pum, el dichoso escaloncito. Ya no puedes entrar. Entonces sí. Eso es lo mismo. O sea, una persona que tuviera una silla de ruedas y fuera caminando por la ciudad. Ahora mismo Gandía, tú tienes la Marina, el Urbanet en Gandía está todo adaptado. Está adaptado. Muy bien. Ahora que también hay quejas de que la Marina, perdón, pues muchas veces la plataforma está rota. Se ve que eso no lo miran o no sé, o la persona no sabe abrirla. Hay que ponerlo en mancha y hay que mantenerlo. Exacto, hay que mantenerlo. Pero está todo muy bien adaptado, Gandía, las playas, todo. Pero ahora tú te metes en primera línea, todo perfecto, pero te metes en las calles de por detrás, por ejemplo, la calle Islas Baleares, yo tengo una amiga. Y todos los veranos, por más que lo decimos, esa calle no hay vados, no está arreglado. Mira que lo hemos denunciado, hemos echado papeles, nada, y no lo arreglan. Entonces, eso hay que tener en cuenta de que la gente viene aquí de veraneo y todo eso, y no pueden acceder por ahí, por las calles. Claro. Todo de primera línea muy bonito, pero las partes de detrás no las arreglan. Entonces, también... Acabas de nombrar, Charo, las playas accesibles, y más de una vez cuando hablamos con los servicios de socorrismo de las playas de Gandía, las del sur de la comarca, que dependen de Curroja Gandía, nos hablan de ese servicio de baño adaptado, los puntos accesibles, y es una maravilla porque dicen que cada año se va superando, se va aumentando los servicios que prestan, cada vez son muchas más las personas que hacen uso de los puntos. Eso está muy bien, la verdad es que está muy bien. Y te ayudan, puedes bañarte sin ningún problema, te acompañan. Yo, por ejemplo, me bañaba con las muletas, te acompañaban, luego te sacaban, están también los anfibios que te meten. De verdad que está todo muy... En esas cosas sí, ¿ves? En todo eso sí. Lo que pasa que pues aún quedan muchas cosas, muchas calles por arreglar, aquí en la playa, y restaurantes, tiendas, que no puedas entrar, lo que ha dicho él de los contenedores de basura, y así te pones a mirar, pues son cosas normales, de que tú vas por la calle, normal, una tarde a pasear, no sé, que te encuentras... Coses així. I un altre tema que també més d'una vegada ha sigut debat de conflicte o queixa generalitzada és el tema dels aparcaments reservats per a persones amb capacitats diferents que no respecten que aparca qualsevol. I clar, jo diria directament que està tenint poca vergonya per a fer això. Suposo que també és una demanda...
o en parquis grans de grans centres comercials que arriba i aparca sense tindre sí. autorització. Ese tema también es algo... También. Y en los pasos de peatones. En los pasos de peatones tú vas a pasar y te aparcan un coche y ya lo puedes pasar. Mm. Y en todo lo que has dicho tú, en los hospital también, aparcan no, y no tienen consideración. Sí. No tienen consideración. Una cosa, aquella persona que vulga, que estiga escoltamos, que estiga veient-nos, vosaltres esteu, que vulga posar-se contacte amb vosaltres, sí. A través de quines vies... Bueno, la nostra associació està en l'encreuament del carrer Jaume II i carrer Perú. I allí està, per el matí tenim un centre de dia que està habilitat per a qualsevol persona que ho necessite té que ficar-se en contacte amb l'assistenta social del seu barri, de la seva zona i sol·licitar-ho sí. via conselleria i li ve admès. Utilitzem també la mateixa estructura, l'associació, per a reunir-nos i portar endavant projectes i a lo millor propostes de treball que ens envien també d'algunes empreses i les facilitem als socis. Això també és molt important, perquè n'hi ha molta gent diu és que estic en casa tot el dia, n'hi ha cursos d'informàtica, també n'hi ha una assistenta social per a orientar i n'hi ha i també n'hi ha un afició que facilita també la mobilitat. És dir, procurem que el soci i totes les propostes que facin els socis les puguem dur a terme. De fet, comptem en la col·laboració de l'Ajuntament de Gandia. En propet hem estat parlant amb la regidora de Sanitat, l'Iluvina, per a facilitar-nos també una ajuda econòmica a l'associació, sí. com fa en totes les associacions i sobretot aquestes sí. que són d'àmbit de sanitat. Bueno, en l'Iluvina teniu les portes obertes, de més segur que s'implica com la que sí. més en les sí. vostres necessitats, perquè el tema, ja per anar rematant aquesta xerraeta, a més, del dia a dia, ese afegit de la inserció laboral, que també és un hàndicap que s'ha de tindre en compte, no? Claro. El tema del treball. Sí, perquè no totes les empreses abren les portes. No. No, ahí también, que... si nos pusiéramos a hablar... Bueno. Este también es un tema muy interesante, porque es una forma de marginarnos, ¿no? Sí. Es decir, ve esta gente, ¿de qué aprofita, no? ¿Para qué la volvemos así? Y claro, y enseguida digo, pero si no pueden hacer res. Y la gran sorpresa es cuando es contraten, digo, ah, pues está haciendo un papel muy bien. Como el que sí, pero si tú, por ejemplo, vas a una entrevista de trabajo, mandas el currículum, les gusta, te llaman, y en cuanto te ven, dicen, uy, no, no, ya te llamaremos, y nunca te llaman. Eso que ni excepción fiscal y todo, pero sí. así no hay todo, sí, sí. no debería de ser más. Eso demuestra que feu falta, que teniu que existir i teniu que continuar treballant. I quan més persones sigueu, millor, per a obtindre millors resultats i anar avançant en aquest camí a un major ritme. Charo, Daniel, moltíssimes gràcies, gràcies per compartir amb nosaltres el vostre dia a dia sí. i el vostre objectiu en aquesta associació Diversitat Física, que ja saben, encreuament entre Jaume II i Carrer Perú. I Carrer Perú. Portes obertes a tota la gent que vulgui, i sobretot aquella que vulgui sol·licitar una plaça, pues és via assistenta social de la zona. Perfecte. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies i fins una pròxima. Ja. Posem ara el punt i seguit, perquè ara és el moment per allà posar el punt i final a aquest test de magazine a Talassafor, de veure què ens proposa avui Toni Orengo en la seva secció en Natura Propera. Estem així en la Marjal de Gandia i passejant, en un lloc per el qual passa molta gent, és el tram que hi ha de prop de l'Alqueria del Duc, arribaríem a la Marjal, per baix del pont, a sota dels peus del Castell de Bairén. És un lloc magnífic per a fer verdura silvestre. Passeges per ací, tens una miqueta de coneixement i portes un gabinetet a la mà i vas amb la idea de prendre el sol, de fer una miqueta d'exercici, però a més, endur-te alguna verdureta silvestre a casa amb el que suposa això per a la salut, doncs ja dic que és un lloc magnífic. Simplement fixar-te i això, reconèixer les plantes. La primera que hem vist, una planta magnífica, és l'anomenada llengua de bou. Es diu llengua de bou per la seva forma, perquè és una miqueta punxoseta. De nom científic és
Picris equioides, una planta molt comuna i pot arribar fins a tindre més d'un metre quan s'espiga, però que nosaltres la farem servir quan està conforme la veiem ara tendra, veieu? La planta tendrívola, tot i que quan la toquem pot tindre un toc aspre, perquè té, ja dic, uns pelets, però aquesta planta la replegaríem, tallaríem per baix, les fulles ja veig que són tendríssimes, perquè està a l'ombra, altres vegades la trobem més assolellada, una miqueta més de secor o de falta d'aigua, i està una miqueta més endurida, per tant, unes com altres, podem agafar les fulles, dur-les a casa, tocar, netejar-les una miqueta, eliminar aquelles fulles que estan deteriorades, i pegar-los una bullideta, si volem fer això, verdura silvestre, acompanyades en altres que podem trobar molt freqüents, com per exemple la camarroja, que també per este rogle hi ha per fer cabassos, la camarroja és una planta estimadíssima per la cultura valenciana, el saforenca en concret. Però bé, avui parlem de la llengua de bou, és abundantíssima, i en un gabinet d'una corbelleta tallaríem per baix tota esta mata, la duríem a casa, i ja dic, les fulles brutes o ja engroguides o lletges les eliminaríem, això preferiblement ho podem fer al camp, i així es queden així, formen part de la fertilitat del mateix sol, no? Es queden ahí com un... Això ho diríem a casa, llevaríem el tronxet, n'agafaríem unes quantes més, i amb ella podem fer una inestimable sopa barrejada en un parell de cebes, unes creilletes, i esta planta pot ser conjuntament amb ortigues. Ho bulliríem durant una estoneta fins que la creïlla i la planta estiga toveta, estiga ja cuita, i després simplement passar un túrmex i fer una mena de puré salutífer i, diguem, molt digestiu, depuratiu i també diurètic. Una planta que, a més, pot formar part del conjunt de plantes silvestres que bullim i després sofregim, com la camarroja, els gicsons, els conillets, l'herba dolça i moltes altres que podem trobar, si les coneixem. I, ja dic, sofregida en una miqueta d'allers tendres o una miqueta de bacallà salat, de baecho, pots fer unes coquetes, fer uns pastissets o simplement acompanyar qualsevol tipus de plat de carn, de peix, o que sigui com a verdura, diguem-ne, silvestre, a la qual no se li aplica cap tipus de producte fitosanitari, i que és una planta, ja dic, molt depurativa de la sang, diurètica i molt remineralitzant, perquè acumula moltes sals minerals, sobretot potassi, que s'ajuda, pues, a l'eliminació de líquids, a orinar bé i a substituir o eliminar també una miqueta les pedres del ronyó, previndre la gota i altres malalties pròpies de l'edat. És a dir, que convide a passejar bé per ací la marjal de Gandia, per altres marjals, una planta que requereix certa humitat edàfica, ha de tindre certa humitat en terra per a créixer, però que fa escampanys molt grans, i una planta, diguem-ne, molt, molt agraïda de recollir, perquè en un ratet omplis un cabàs i tens per a tota la setmana verdura silvestre de bon prendre i molt saludable.